La vespa asiàtica va arribar a la Garrotxa el 2013 i des de llavors han proliferat nius arreu del territori. La seva capacitat d'expansió és tan forta que actualment l'administració i els agents rurals ja n'hi retiren el rusc que es van trobant. Davant d'aquesta situació, els pobles garrotxins han pres la iniciativa amb una campanya per capturar el màxim d'exemplars de l'espècie durant els propers 2 mesos, quan les vespes reines comencen els nous nius. Argelaguer va ser el primer municipi que va posar en pràctica el nou sistema, consistent en la instal·lació d'unes trampes en zones urbanes. La manera més fàcil d'eliminar els nius és abans de que els facin, i llavors el que hem fet és comprar ampolles de granini, que és el més barat, o és més barat que comprar les trampes, les hem buidat i hem posat el líquid aquest a dins. Ens hem fet com si haguéssim nosaltres les trampes i les hem repartit, ara mateix n'hi ha una vintena. Hem utilitzat veïns que hi ha pel poble, que tenen jardí, i hem aprofitat i les hem penjat per allà. Al conèixer el sistema, altres pobles com Castellfollit s'han sumat a la iniciativa. Parlant amb altres alcaldes, amb altres experiències que havien fet altres pobles, de què ho havien intentat, de què ho estaven fent, i en contacte amb ells i amb un biòleg, vam dir, hòstia, aviam què podem fer, no? I hem optat de moment per col·locar aquestes 20 trampes estratègicament per del poble i aquests un període de 2 mesos i veure quin resultat pot tenir. A més de les trampes que han instal·lat al terme municipal, els ajuntaments també reparteixen líquid als veïns que volen tenir-ne i han posat el mecanisme en indrets propers en àrees boscoses. Precisament aquesta setmana les trampes han començat a donar resultats positius. Comença a funcionar, n'hi ha algunes que comencen a caure-hi i bàsicament és per veure si es pot aconseguir frenar una mica, que sabem que és una cosa que s'expandeix molt ràpid. El tema és què fem, no? Perquè ens afecti el mínim possible, tant a nivell humà, per les molèsties, com per la biodiversitat de la zona, que se'n vegi el menys afectada possible. Pel que fa a l'afectació biològica que poden tenir les trampes, els ajuntaments afirmen que la incidència sobre altres insectes és petita i que en cap cas el líquid afecta a les abelles autòctones. Aquestes vespes s'alimenten d'insectes. És possible que en la trampa hi puguin caure alguna mosca, algun mosquit, però bàsicament no. És una trampa que, si l'heu vist abans, l'insecte entra i després ja no pot sortir. Abelles, que és el que més ens preocupava, no hi van, perquè a la traient aquest no els agrada, res més. Vull dir que vespes, entre les normals, i avui han començat a caure les asiàtiques. A més d'Argelaguer i Castellfollit, també han instal·lat trampes Tortellà i la Vall d'en Bas, i ja hi hauria 4 municipis més de la Garrotxa interessats en adoptar el sistema.